Com cada any per les vacances de Nadal, l'Ajuntament de Constantí manté el servei de menjador escolar per garantir la cobertura de les necessitats d'alimentació dels infants. El servei es va iniciar el 23 de desembre i s'allargarà fins al 7 de gener. Hi ha una vintena d'alumnes inscrits i poden fer un àpat al dia al menjador escolar del Col·legi Sencelles. El consistori destina una partida pressupostària de 130.000 euros per a beques de menjador. Des de ja fa molts anys complementem les beques menjador dels nens, de les que obtenen pel Consell Comarcal, l'Ajuntament les complementa al 100%. Vosaltres ja sabeu que l'Ajuntament dona, el Consell Comarcal dona una mitja beca o tres parts de beca, la qual cosa feia que els nens mengessin un dia, dos dies, tres dies a l'escola. Ara poden menjar cada dia. I per ajudar una mica les famílies, donada tota aquesta crisi que està succeint en aquests moments, doncs vam pensar que seria una bona opció facilitar el servei de menjador escolar a tots els nens que gaudeixen de beca durant tots els períodes escolars, tant de Nadal com Setmana Santa com els dos mesos d'estiu.